Davant de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern, que no et posis davant de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern. Qui té el barret posat ara té l'obligació de no treure-se'l i anar cap al mig de la rotllana, en aquell cabàs que hi ha allà. Agafeu un estri d'aquests i ara hi ha una segona part de la cançó en la qual podeu jugar com vulgueu amb això, Sí? Com vulgueu, però sense passar-vos, diguéssim, refrescant el personal que no porta barret, precisament, sí? Va, vinga, va. Gira el barret i tomba-li, ruixa-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret. Gira el barret i tomba-li, tomba-li, ruixa-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret. Tomba-li el barret, tomba-li el barret. Les històries aquestes heu de tornar cap al mig de la rotllana, va. Deixeu una altra vegada dins el cabàs, deixeu-ho dins el cabàs. Torneu al vostre lloc. Així, molt bé, perfecte, Veus? Oita, que bé que ho heu fet, això, Torneu al vostre lloc i tornem a fer passar els barrets cap a la dreta, d'acord? Vinga, va. No et posis davant de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern, que no et posis davant de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern. Qui té el barret se'n va cap al mig de la rotllana, agafa l'estri de remullar el personal i el podeu remullar una miqueta, vinga, va! Gira el barret i tomba-li, tomba-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li. Home, tot de cop no, tu. Gira el barret i tomba-li, tomba-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret. Tomba-li el barret. Perfecte, tornem a deixar els estris al mig de la rotllana. Això més que una dansa és un remolladeta, Després ja farem una bona dansa. Va, sí, vinga, així mateix, va. Tornem a fer-ho dels barrets, ara sí, va. No et posis davant de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern, que no et posis davant, no, de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern. Qui té el barret se'n va cap al mig de la rotllana, agafa el seu estri i podeu remullar una miqueta més el personal. Vinga, va! Gira el barret i tomba-li, tomba-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, remulla-li el barret, sí. Gira el barret i tomba-li, tomba-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret, sí. Tomba-li el barret, tomba-li el barret. Perfecte, vinga, va! Altra vegada cap al mig i farem l'última tongada, va, l'última tongada. A passar barrets, vinga, va. No et posis davant de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern, que no et posis davant, no, de la ventissosa, no et posis davant, que et vindrà un cadern. El barret se'n va cap al mig de la rotllana i aprofiteu la vinentesa, va, vinga, va. Gira el barret i tomba-li, tomba-li, remulla-li. Gira el barret i esquitxa-li, esquitxa-li el barret. Gira el barret i tomba-li, tomba-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret. Gira el barret i tomba-li, tomba-li, tomba-li. Gira el barret i tomba-li, tomba-li el barret. Tomba-li el barret, tomba-li el barret, tomba-li el barret. Per vosaltres, Axel, i podeu deixar els estris de remullar i els mateixos barrets també els poseu allà al mig, que els baixo a buscar de seguida. I un aplaudiment per tots els que han remullat i tots els que s'han deixat remullar.